continuació, Tribuna Tarragona. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts a una nova edició de la Tribuna Tarragona, una altra edició especial enmig d'aquest període d'estat d'alarma i de confinament. Ara fa 15 dies, la primera edició especial d'aquesta etapa la compartíem amb l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, i avui volem compartir una estona, uns minuts de conversa amb el president de l'Autoritat Portuària de Tarragona, Josep Maria Cruzet, perquè considerem precisament que el port és una peça clau a econòmica del territori i ens interessa saber, doncs, especialment quin impacte pot tenir la pandèmia del coronavirus en aquesta institució de la ciutat i del territori. Saludem, doncs, per començar el president del port, Josep Maria Cruzet. Senyor Cruzet, molt bon dia. Què tal? Molt bon dia a tots. I també saludem a les dues companyes periodistes que avui ens acompanyaran a fer, ens ajudaran a fer tertúlia, a fer anàlisi del que digui també el president del port. Ens acompanyen Sara Sanz, del diari La Vanguardia. Sara, bon dia. Bon dia. I també Núria Riu, del diari de Tarragona. Núria, també, molt bon dia. Molt bon dia a tothom. Amb elles dues, doncs, farem la segona part del programa. La primera la compartirem amb el president del port en aquesta edició especial d'un programa que coproduïm dos mitjans de comunicació, Ràdio Ciutat de Tarragona i la revista Fet a Tarragona. I un programa que és possible gràcies al suport tècnic de Toni García. Senyor Cruzet, comencem l'entrevista. A dia d'avui, ara que ja portem pràcticament 40 dies de confinament, d'estat d'alarma, com faria, quina radiografia faria de la situació del port? És a dir, en què s'està treballant? Quina és la situació en un dia com avui a les instal·lacions del Port de Tarragona? Molt bé, jo, si em permets, ho separaria en dues parts. La primera és el funcionament del port com a node logístic. Aquí estem funcionant amb normalitat. Des del començament de l'emergència fins a ara, el port ha estat operatiu i funcionant, garantint l'entrada i sortida de mercaderies. I, per tant, aquí no hi ha més incidència que les mesures de prevenció de seguretat i salut lògiques que s'han hagut d'implantar. Pel que fa als treballadors pròpiament de l'autoritat portuària, aquí estem amb una part important d'ells fent treball no presencial, per tant, hem desenvolupat tot el mecanisme tecnològic perquè gairebé la meitat de la plantilla, una mica més i tot, doncs estigui a casa treballant en aquest confinament, però garantint el funcionament de l'autoritat portuària de Tarragona, i la resta, que ja per la seva naturalesa no hi ha cap altra opció que fer-ho presencialment, doncs estan a peu de moll, policia portuària, serveis doncs, que han d'estar proveint aigua, fent domini públic, etcètera. Per tant, aquests de part de la plantilla treballant a sobre del moll. Però, en definitiva, funcionant dintre d'aquesta excepcionalitat amb normalitat. Quin és el primer impacte econòmic que està tenint la pandèmia en aquestes primeres setmanes en les instal·lacions del port? Es pot fer ja precisament una radiografia amb números, amb dades d'aquests efectes econòmics inicials? Sí, aquí hi ha una qüestió que és evident, que és la reducció de tràfics, propi de l'aturada d'aquells sectors que no són directament estratègics i que, per tant, han ralentitzat el seu funcionament. En aquest sentit, estem amb una reducció, depèn de la setmana, però al voltant del 15-20% de reducció de tràfic. I, evidentment, aquesta és una primera incidència en el dia a dia del funcionament del port. Si bé, també, aquí cal obrir objectiu temporal. Aquestes lectures sempre a la curta distància doncs, poden portar a equívocs en la interpretació dels resultats. Faltarà veure una mica com evolucionen les pròximes setmanes, els pròxims mesos, per anar veient en aquest 2020 quina serà la incidència de la reducció de tràfics per l'efecte de la pandèmia. És evident que n'hi haurà, i així estem treballant. N'hi va haver la crisi del 2008-2009, i per tant també n'hi haurà amb aquesta, que té una magnitud i una musculatura doncs, més potent que la que vam viure en aquells anys. Recordem, senyor Cruzet, un parell de dades del 2019. Si no m'equivoco, van tancar amb un augment del 2,8 respecte a l'any anterior, 33,3 milions de tones, aproximadament. Es poden fer unes previsions? Vostè diu que un 15-20% de reducció en aquestes primeres setmanes. La reducció que pot haver-hi a finals d'any, quina pot ser? Jo crec que és agosarat en aquestes alçades de l'any, perquè coincideix l'arribada de la pandèmia amb el començament de l'any i, per tant, faltarà veure la progressió a mesura que avancin els mesos. Però jo crec que no ens allunyarem massa
o no quedarem per sota d'aquestes xifres, de 20-25% de reducció de tràfics, a no ser que l'arrencada després del confinament de l'estat d'alarma doncs sigui una arrencada molt forta que permeti recuperar aquests primers mesos. Però és en l'escenari amb el qual estem treballant, o un dels escenaris que estem treballant, i per tant doncs, que podem compartir o estar d'acord en que estarem al voltant d'aquestes xifres. I amb un escenari com aquest, senyor Crosset, quines mesures poden adoptar en aquests escenaris de futur? En què estan treballant? És a dir, com es pot adaptar l'autoritat portuària de Tarragona a aquesta nova situació? Bé, per part nostra, hi ha una qüestió que és molt important. Ahir ho comentàvem amb la totalitat de treballadors de la plantilla que vam fer una reunió telemàtica per compartir una mica la realitat. En aquests moments en què costa molt aixecar la vista o veure-hi molt lluny, perquè el món és molt canviant d'un dia per l'altre, d'una setmana per l'altra, el que és molt important és estar preparats per ser flexibles i àgils en adaptar-nos a les noves realitats. I això hi hem estat treballant des de fa mesos per altres raons amb la plantilla, amb la gent de la casa, i estem en aquest marc mental d'estar molt preparats per adaptar-nos a les noves realitats. Tenim fortaleses per encarar aquestes amenaces que tenim pel davant, entre elles que l'organització té una molt bona salut econòmica, amb uns fons econòmics que precisament per prudència s'han anat reservant per encarar èpoques com les que ens poden vindre ara per endavant, i que a més tenim la capacitat de fer inversions importants que permetin reactivar o ajudar a reactivar en el nostre territori l'economia. I per tant, aquesta musculatura econòmica i aquesta capacitat d'adaptació de l'autoritat portuària amb aquesta voluntat de seguir desenvolupant inversions per ajudar el territori és el que ens estem proposant en aquests pròxims temps. Ara li pregunto pel tema de les inversions, però quan parla de capacitat d'adaptació, expliqui'ns algunes mesures possibles d'adaptació. Què vol dir capacitat d'adaptar-se? Buscar doncs, nous mercats, sí. Nous àmbits precisament en el tràfic de mercaderies? Poso un exemple. Detectar que en el context actual podria ser que aquelles embarcacions que estan en alta mar fent prospeccions geològiques o treballs de profunditat estiguin parant la seva activitat per al context econòmic general i que, per tant, puguin detectar la necessitat d'aprofitar aquests mesos per fer manteniment, reparacions en les embarcacions. Detectat això, posem el focus en el mercat, en aquesta realitat, i que detectem oportunitats de que algunes d'aquestes embarcacions entrin al port de Tarragona, facin una estada llarga i, a més, contractin empreses especialitzades de manteniment de les seves instal·lacions. D'acord? Doncs aquest és un dels àmbits que estem treballant. Hem fet ofertes, hem despertat interès i que, per tant, si es produigués, doncs generaríem noves oportunitats pel territori, perquè són empreses de serveis, per entendre'ns, les mateixes que treballen quan hi ha una parada en el polígon petroquímic, doncs podrien treballar amb aquesta tipologia d'embarcacions i, evidentment, per al Port de Tarragona hi deixen uns ingressos i una possibilitat doncs, de millorar resultats. Mm-hmm. Per tant, això és un exemple molt concret, però que serveix per veure aquesta capacitat de llegir ràpidament la nova realitat i ofertar-nos en aquesta nova realitat. Perquè hi ha algun àmbit en concret, quan parlàvem del tràfic de mercaderies i dels descensos previstos per aquest 2020, hi ha algun àmbit o àmbits en concret que els preocupen especialment, que creuen que poden ser especialment complicats en aquest 2020? El vinculat al sector del turisme, que és el creuer, aquest és un que si després voleu en podem parlar amb més profunditat, però és un dels que doncs, té molt de risc en el desenvolupament d'aquesta temporada 2020. I els demés veurem en funció del ritme de l'economia en general. Tenim allò que podríem dir-ne una fortalesa, que és que hi ha una sèrie de tràfics que estan molt arrelats en el port de Tarragona, el que tècnicament hi diríem captius, i que, per tant, només depenem del seu descens d'activitat, no pas que puguin anar-se'n en un altre lloc. El món dels cereals és un d'ells, aquests 5 milions de tonelades a l'any, que un any amunt, un any avall,
entren pel port de Tarragona i que, evidentment, hi continuaran entrant perquè en el rere país, en tot Catalunya, tot Aragó, doncs hi ha més de 100 milions d'animals vius que depenen del port de Tarragona i que seguiran menjant cada dia perquè els ciutadans seguim utilitzant doncs, els productes derivats de les granges. No? Per tant, pot haver-hi un ralentiment, però aquest tràfic, per exemple, doncs, està força garantit. Aquell vinculat en el sector petroquímic, doncs, segurament passarem unes setmanes, uns mesos d'un refredament, però el sector petroquímic, si alguna cosa el caracteritza també, és per tindre una alta capacitat d'adaptació, de la millor passar d'importar a exportar, de produir un altre tipus de productes, com em consta que està fent doncs, el sector petroquímic del Camp de Tarragona. Per tant, tindre aquesta vinculació directa amb aquests grans tràfics captius pel port doncs, ens dona aquesta certa tranquil·litat de no plantejar-nos escenaris doncs, molt més durs del que us explicava al començament. Mm-hmm. Parlava abans, fa pocs minuts, de la capacitat d'adaptació del port i de la capacitat d'inversions, de noves inversions. Hi ha noves inversions? D'alguna manera, les previsions a mig i llarg termini del port de Tarragona canvien o augmenten pel que fa al volum d'inversions? A veure, estem treballant en dues fases. La primera és que allò que estava previst per executar a la curta distància, doncs en continuem la inversió d'acord amb allò que teníem previst. Aquí hi ha el moll de les Illes Balears amb aquest, que ja he fet l'acte de replanteig i, per tant, en els pròxims dies, setmanes, veurem ja in situ treball d'obra física. Estem parlant d'una inversió important, al voltant dels 30 milions d'euros. Després, també, la recuperació de la platja de la Pineda i l'espigó del Racó, per tal de que la temporada d'estiu d'aquest àmbit turístic doncs, es pugui fer en les millors condicions possibles. Aquí, amb l'Ajuntament de Vilaseca, hi hem estat parlant molt i ens ha traslladat molt la necessitat del sector turístic de tindre recuperada la platja de la Pineda i, per tant, doncs, en aquest àmbit hi treballem. El cablejant fibra òptica a l'interior del port o les obres que ja tenim arrencades del museu i de l'edifici d'oficines de l'antic edifici de l'autoritat portuària. Això és allò que estava ja executant-se a la curta distància i que, per tant, no s'atura i es manté el ritme. El que estem fent ara és una lectura en aquelles inversions que havien d'arribar a finals del 20, començaments del 21, i allargat el 22-23. Aquestes inversions que en 3-4 anys superaven els 100-120 milions d'euros i que aquí estem fent una reflexió més a fons de veure com les prioritzem i en quines dediquem primer els recursos que es pugui traslladar amb un reforç econòmic cap al territori i que a la vegada doncs, ens permeti ser més competitius. A dia d'avui podem anunciar quines serien aquestes prioritats que estan estudiant? Ja estem treballant. Jo no m'atreviria encara a anunciar-ho perquè volem ser curosos en interpretar bé el que ens ve. Com us deia al començament, són moments de boira molt baixa i que el món canvia doncs, d'avui per avui i, per tant, aprofitem que tenim marge de temps doncs, per fer-hi aquesta reflexió. El que és important és que tenim el múscul econòmic per fer aquest volum d'inversions i que, per tant, doncs, la tranquil·litat d'aquest múscul és el que ens permet doncs, treballar aquest pla d'inversions a 3 anys que ens permeti doncs, ajudar també en aquesta reactivació econòmica. Mm-hmm. Al marge, però, d'aquestes inversions a 3 anys vista, creu que, d'alguna manera, el plantejament estratègic del Port de Tarragona a llarg termini, precisament a partir del que estem vivint aquests dies, encara que estiguem en plena època de boira baixa, com diu vostè, ha de canviar l'estratègia? Creu que el port s'ha de plantejar amb calma i quan sigui necessari al llarg d'aquest 2020 nous plantejaments a 10 i 15 anys vista, tenint en compte el que està passant avui? Sí, jo crec que hem de continuar en aquella línia que teníem establerta, que és que invertir sobretot en elements que ajudin a augmentar la competitivitat del port. El tema de la zona d'activitat logística, el tema de la terminal intermodal a Guadalajara. Totes aquestes inversions no són només inversions econòmiques que reverteixen en l'economia, sinó que un cop acabades ens permet ser més competitius i tindre més oportunitats de mercat. I al final, aquestes inversions, com la zona d'activitats logístiques, que tenen una vida molt llarga en el temps, o el moll de Balears, que estem a punt de començar, tenen l'avantatge que no depenen d'un fet conjuntural que pugui durar
un, dos o tres anys, d'acord? I per altra banda, el període d'execució d'aquestes obres coincidirà en el període de ralentiment econòmic, fet que ens va bé, en el sentit de que la terminal del Moll de Balears no estarà acabada fins a mitjans del 21, d'acord? I en aquelles dates, les notícies que està sortint en el sector dels creuers és que, per exemple, ha augmentat la contractació de viatges amb creuer per la temporada 2021 amb un 40%, d'acord? Contractació real, feta per als usuaris, d'acord? Per tant, ens va molt bé poder tindre aquest cicle inversor en aquest període de dificultats econòmiques i de possible ralentiment de l'activitat, perquè serà el període en què ens deixarem preparada la infraestructura perquè amb la nova arrencada tindre-la feta i en el mercat. El fil d'això. Seria molt pitjor l'escenari, per entendre'ns, que haguéssim acabat ara el cicle inversor, que tinguéssim el milió de metres quadrats de la zona d'activitat logística acabada, urbanitzada i entrant en el mercat, i ens esperés ara aquests mesos de ralentiment econòmic, que evidentment doncs, es podia intuir que per prudència ningú volgués instal·lar-se, d'acord? No, tenim la sort que en el calendari temporal el moment de ralentiment econòmic és en el que nosaltres ens arriba temporalment el fer l'obra i, per tant, preparar-nos per quan torni a produir-se l'acceleració econòmica. El fil d'això que comentava de les obres al Moll de les Illes Balears, que és on anirà la nova terminal de creuers, ens diu que es mantindrà més o menys el calendari, que per tant a mitjans del 2021 podria estar a punt. Però de moment, aquesta temporada de creuers, de moment no n'ha arribat cap. Vostè creu que n'arribarà algun o podem ja donar per perduda absolutament tota la campanya de creuers del 2020? Em va arribar un de petitet al març, per tant, com a mínim la vam estrenar, la temporada. A hores d'ara, ara parlant en sèrio, el mes de maig està tot cancel·lat, el mes de juny encara no, perquè les navieres aguanten la cancel·lació de les reserves de trac al port fins a l'última hora, però jo crec que és evident que en les pròximes setmanes és un sector que no es reactivarà. Entre altres coses perquè està prohibit per llei que hi entrin passatgers en els ports i, per tant, s'ha de produir un primer efecte, que és que per llei es tregui aquesta prohibició i que, per tant, un cop el mercat torni a quedar obert, es produirà una segona realitat, que és el marc mental de la ciutadania mundial, no només la local, de fet la mundial, respecte si en aquesta curta distància volen reemprendre els viatges amb creuer. En aquest horitzó 2021 doncs, sembla evident, perquè la contractació concreta i, per tant, fent el pagament de la reserva, doncs així ho acredita, que es reactiva el sector i amb un creixement important. En l'actual temporada, doncs jo crec que la curta distància està cancel·lada i faltarà veure la de l'estiu en endavant una mica com evoluciona. Tenim la sort que en els últims anys s'ha desestacionalitzat molt la temporada de creuers a Tarragona. Allò que abans passava només en 2-3 mesos, en aquest moment comença a l'abril i dura fins al setembre o l'octubre. Per tant, veurem si la segona part de la temporada de creuers es pot mantenir. Vostè encara creu, sincerament, que pot arribar algun creuer a la tardor al port de Tarragona? Nosaltres ho tenim preparat. Tenim la sort que en el sector de creuers, sempre ho hem explicat així, nosaltres no hi guanyem ni hi perdem diners. És un dels projectes en el port que el seu balanç econòmic és pràcticament zero. Allò que ens costa és el que ingressem. Per tant, si no hi ha activitat, tampoc tenim la despesa. Per tant, ho tenim a punt i si s'activa en algun moment, doncs ens tindran preparats per poder-ho fer i si, malauradament, continua la parada fins a final de temporada, doncs ens prepararem per la de l'any vinent per estar en les millors, en les millors condicions. Aquesta... Una de les digues. No, li anava a preguntar que si aquesta situació fa variar l'estratègia de l'autoritat portuària respecte al tema dels creuers i respecte al tema del turisme que ha abanderat i ha liderat en els darrers 3-4 anys. Jo, a dia d'avui, no, perquè els inputs que tenim és que el sector arrencarà amb força un cop es recuperi la normalitat a nivell mundial. Però fixa't que des de sempre havíem explicat que el Moll de Balears el dissenyàvem amb aquell adjectiu que li posàvem que fos multipropòsit, d'acord? I la importància que pren ara el fet d'haver-ho fet d'aquesta manera, que és
que en cas de que els creuers, per alguna raó, doncs al final no tinguin la reempresa amb la força que en aquest moment sembla que tindran, d'acord? El propi moll, si estigués un cop construït, es podria dedicar a altres propòsits que no fos només la d'arribada de creuers. I, per tant, aquesta inversió molt important de gairebé 30 milions d'euros no quedaria en risc pel fet de que el sector doncs, no arrenqués amb força. Es podria aprofitar doncs, per altres tràfics que necessiten espai. Per tant, el pensar en aquesta multifuncionalitat sempre és molt interessant i ara és un exemple de que aquesta realitat va bé d'haver-ho fet d'aquesta manera. Una altra obra que ja estava en marxa abans de la pandèmia, abans de l'estat d'alarma, és el de l'antiga seu, l'edifici de l'antiga seu de l'autoritat portuària. Aquí més o menys les obres han continuat més o menys amb un ritme força normal. Quin és el calendari, sí. Quines són les previsions pel que fa a aquest edifici? Aquí, en les obres, una mica en protecció dels treballadors que hi treballen, el que hem intentat és no parar-les fins que per norma no ha sigut obligatori. Això sí, ser molt durs i molt estrictes en que es compleixin les mesures de protecció dels treballadors perquè no hi hagués contagis entre ells. Per tant, aquesta obra ha quedat parada els 15 dies que, per Real Decret, doncs es va suspendre totalment l'activitat d'obra i, per tant, ens anem que allò que inicialment estava previst el novembre-desembre està finalitzat, doncs que es pot haver retrasat un mes. Per tant, a la millor, si no acabem el desembre, acabarem el gener-febrer. Però el calendari no es modifica substancialment perquè una part important de l'obra ja està feta. De fet, estem començant a treure aquests dies l'embestida exterior i es comença a veure ja com queda finalitzada la façana i, per tant, anem bé de calendari. I els usos no varien de l'edifici? Les previsions inicials no canvien, no es modifiquen? No. Recordeu que hi havia les plantes superiors que anaven destinades a tot el servei de control marítim del port de Tarragona, el que nosaltres n'hi diem Port Control. Després hi anava també salvament marítim. Després hi havia dues plantes reservades per l'autoritat portuària per l'ús propi de serveis nostres i les altres dues anaven destinades al mercat d'oficines que doncs, tenim consultes fetes i que ens demanen preu, que evidentment encara no podem facilitar perquè fins que no evolucioni tota l'obra doncs, no podem afinar bé el preu per metro quadrat, però en tot cas està en el mercat aquestes dues plantes d'oficines. Potser més d'un, a causa de la bombolla en la que vivim aquestes setmanes, ja no recorda que aquest any se celebra el 150è aniversari del Port de Tarragona i que a més ho van celebrar amb un acte institucional pocs dies abans, el 28 de febrer. Una de les obres vinculades precisament a aquest 150è aniversari és la del nou Museu del Port. Hi ha un trasllat previst, el Tinglado 2, que serà provisional, mentre es fan les obres del museu. Aquestes obres s'han aturat, estan en marxa. Quin és el nou calendari en relació a aquest equipament cultural? Sí, aquestes s'han reprès també. Ahir mateix es feia el trasllat de les embarcacions que estaven exposades a dintre del museu cap als magatzems per tal de llavors poder continuar les obres de l'interior i, per tant, continuaran les seves obres. Hem de recordar que aquesta actuació anava finançada pràcticament en la seva totalitat amb fons de l'1,5% cultural i que, per tant, doncs ens interessa complir bé els terminis per tal de poder justificar la subvenció i poder doncs, rebre aquests fons que no deixen de ser una recuperació pel territori d'allò que el propi port ha anat aportant al llarg dels anys en aquest fons estatal de l'1,5% cultural. Per tant, ens interessa molt no aturar aquestes obres. Una altra qüestió és el calendari festiu del 150è aniversari. Aquí, primer, que a dia d'avui tots els actes públics estan bloquejats, per tant, no es poden fer, però, per altra banda, estarem molt atents a quina és la realitat quan recuperem la possibilitat de sortir tots al carrer i què és allò que pot ser de més interès per la nostra ciutat i pel nostre territori. Si el que es reclama, el que necessitem, és també activitat lúdica, festiva, doncs per poder sortir una mica d'aquest marc mental que estem ara de reclusió, doncs continuarem en aquest calendari. Però si el que tenim la percepció és que es pot ser més d'utilitat ajudant a la ciutat en altres àmbits més socials o de caire més d'ajuda segons quins sectors, doncs segurament també destinarem part d'aquests recursos que teníem pel 150è aniversari en aquest àmbit de l'ajuda a col·lectius més necessitats. Mm-hmm. Però per coses concretes, per exemple, la festa, el concert popular que teníem previst a finals de juny, l'anulen, queda ja definitivament descartat? Jo,
malgrat administrativament no està anul·lat, jo crec que a hores d'ara, sentint el que ens anticipen els experts, actes multitudinaris d'aquestes característiques passaran mesos fins que no estaran autoritzats. Per tant, jo crec que podem donar per anul·lat a la pràctica doncs, el concert, perquè doncs, per norma no estarà autoritzat a poder-se fer. I el Museu del Port que vostè el volia inaugurar, reobrir el refugi, l'actual emplaçament, abans de final d'any, creu que s'haurà d'ajornar un temps per raons òbvies? Jo crec que s'haurà d'ajornar i al final, amb les circumstàncies que estem vivint, allò que cregui un concretament doncs és molt menys important de que allò que és d'interès general. I en aquest moment el que és d'interès general és respectar mesures de seguretat, ser precavut en el treball diari dels treballadors que fan les obres, i això, evidentment, es tradueix en un ralentiment que ens portarà ja a l'any 2021 a tindre'l acabat. I per anar acabant, senyor Crosset, i el fil d'una de les últimes respostes deia la possibilitat de reportar alguns dels diners previstos pel 150 aniversari a altres àmbits. No sé si aquesta és una de les qüestions que, per exemple, va expressar ara fa pocs dies en la reunió de la primera taula econòmica, estratègica de desenvolupament econòmic que va convocar l'alcalde. A què es refereix? És a dir, el port en què pot ajudar la ciutat i el conjunt del territori, més enllà de la seva pròpia feina, en què pot ajudar el territori en una situació com l'actual? Bé, nosaltres estem a disposició de la ciutat en tot allò que, anant al límit de les nostres competències, podem fer, per entendre'ns, d'acord? Per exemple, a dia d'avui està treballat doncs, el del refugi 1 i el tinglado 1 com a element de reforç sanitari en la necessitat que fos del Departament de Salut per poder-lo activar en molt poques hores. Els serveis tècnics del port han estat treballant en què hauríem de fer perquè, si es donés les circumstàncies, doncs poder obrir el refugi 1 com un element del que fos, d'emmagatzematge de productes sanitaris, de proves ràpides, d'hospital de campanya, el que fos, d'acord? I el mateix hem fet amb altres demandes que ens ha consultat la ciutat de si podríem readaptar espais a disposició de la ciutat que hem intentat respondre favorablement a totes elles. En aquest sentit, per tant, tots aquests recursos econòmics que fan falta per readaptar o adequar espais per a disposició de les necessitats de la ciutat, doncs és el que em referia de poder vehicular diners que estaven destinats a una cosa cap a aquesta altra. Però després també, amb actuacions com ara, quan la Fundació Bona Nit decideix activar el seu centre, en lloc de tindre'l unes hores obert, a tindre'l obert 24 hores per poder fer el confinament en part de persones que ja estan doncs, sense sostre o transeunts amb ells, doncs poder fer també una resposta favorable a la seva petició d'ajuda. I així, en aquest ventall d'actuacions, que en aquests moments que determinats col·lectius, determinades associacions poden necessitar recursos per ajudar a tercers col·lectius, doncs de poder el port fer-hi la seva contribució de responsabilitat social corporativa per aportar aquests diners. Estem molt atents a veure com va avançant tot, per tindre marge econòmic per ajudar a mesura que vagin passant els mesos en aquells col·lectius que pugui ser de més necessitat. Malgrat no és la nostra funció, insisteixo, competencialment no ens pertoca, però sí que en allò que tenim marge per poder ajudar, doncs volem fer-ho i per això ens posàvem a disposició. En la taula econòmica ho fèiem o amb les converses telefòniques que tenim amb l'alcalde de Tarragona periòdicament, doncs ho estem fent i mirant d'ajudar-nos tant com podem uns als altres. Acabo, senyor Crosset. Com ho veu a mig termini? 2021, 2022, 2023? Què li diu el seu nas? Bé, jo crec que el dia que celebràvem el 150è aniversari explicàvem com en aquell documental final que es veia en els 2.000 anys d'història hi havia una constant de cicles de recuperació, d'èpoques de bonança, després algun fet contundent que enfonsava aquella bonança i constantment la gent del territori recuperava i tornava a fer camí. Jo ho posava en valor en la meva intervenció. Doncs estic convençut que estem vivint una d'aquestes realitats. Un moment que hi havia doncs, una certa normalitat, que estem passant uns fets absolutament excepcionals que ens marcaran i ens condicionaran fins i tot els actes més domèstics, més de la curta distància social de relacions entre persones,
però també tinc l'absolut convenciment que la manera de fer, la manera de pensar del territori i de la seva gent que en formem part, doncs, amb esforç, amb dedicació, farà que ens en sortim d'aquestes circumstàncies i que aquest horitzó que em preguntes del 2022-2023, doncs, haguem pogut acreditar un cop més que tenim capacitat i múscul per poder-nos en sortir dels reptes que ens plantegen pel davant. Això que vivim ara, al llarg dels 2.000 anys d'història que repassàvem, s'ha viscut moltes vegades i sempre la condició humana i el caràcter del nostre territori doncs, fa que tinguem la necessitat de sobreposar-nos i sortir-nos-en. Tenim en aquest sentit dos avantatges respecte a altres moments de crisis passades. Aquesta és una crisi mundial i que, per tant, mobilitzarà recursos i estratègies a nivell mundial, a diferència del 2008, que el món ens mirava pensant que era un problema exclusivament nostre i que ja ens ho faríem. D'acord? En aquest moment, la crisi que vivim es viu a tot el planeta. I després també hi ha un marc mental de que és algo molt excepcional el que estem vivint, perquè ho és, i per tant, que també mobilitza recursos i mobilitza actituds excepcionals i proporcionals a la situació que estem vivint. Doncs amb aquest missatge final ens quedem. Gràcies, en Josep Maria Crucet, president de l'Autoritat Portuària de Tarragona, per acceptar la nostra invitació i compartir aquesta estona, pràcticament mitja hora de conversa, parlant del port, de la realitat portuària enmig de la pandèmia del coronavirus. Senyor Crucet, moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres per l'interès. Gràcies al president del Port. Nosaltres ara fem una petita pausa per la publicitat i de seguida saludem les nostres companyes periodistes, Núria Riu, del Diari de Tarragona, i Sara Sanz, de La Vanguardia. A continuació, Tribuna Tarragona. Ricard Lahoz. Obrim ja la segona part d'aquest Tribuna Tarragona, una altra edició especial en ple confinament, en ple estat d'alarma. Avui ens interessava conversar durant una estona amb el president del Port, Josep Maria Crucet, per veure quina és l'expectativa i quin és l'impacte econòmic que està tenint la pandèmia del coronavirus en un dels motors, en una de les peces claus de l'economia de la ciutat i del territori. Ara és temps, com saludàvem també al principi del programa, de fer una mica d'anàlisi, de comentar aquesta actualitat portuària i en conjunt i en el conjunt de la ciutat de Tarragona i del territori, amb les companyes periodistes Sara Sanz, de La Vanguardia, a la qual tornem a saludar. Sara, bon dia de nou. Bon dia. I també la Núria Riu, companya periodista del Diari de Tarragona. Núria, també, bon dia. Bon dia. Doncs, a partir del que ha dit Josep Maria Crucet, Sara, començo per tu. Una primera impressió, un primer titular. T'ha sorprès alguna de les coses que ha dit el president del Port, ara que hi portem ja 40 dies, precisament, d'estat d'alarma i de confinament? Bueno, portem 40 dies, però crec que ell ha fet un posicionament optimista de dir, bueno, tenim recursos, ens podem adaptar, ens ha agafat en un moment que poden fer inversions i que es poden dur a terme mentre tot això, diguéssim, encara està en aquesta situació incerta. Però m'ha sorprès una mica, i clar, i és difícil, no?, que és molt difícil fer pronòstics a 6 mesos vistes o un any vista. Les inversions que s'estan fent segurament ja no tindran el sentit que tenien quan es van projectar. I després m'ha cridat l'atenció d'aquest descens, bueno, m'ha cridat l'atenció, era de preveure, inclús pensava que potser era més alt, del 15-20% de tràfics, que això sí que és el que condicionarà el funcionament del port en el futur, no? Perquè un 15-20% de descens de trànsit en facturació i bueno, tindrà un impacte fort. Mm-hmm. Núria, una primera impressió del que ha dit el president del port? Bueno, jo, com està comentant la Saga, jo també em quedo amb aquest descens significatiu dels tràfics, 15-20%, però m'agradaria quedar-me amb el missatge de que el Port de Tarragona jo penso que tindrà molt a dir en aquesta recuperació econòmica del territori i aquest escenari post-crisi sanitari que ara mateix tenim, no? I que, a diferència de la resta d'administracions, el Port és una institució en què té múscul econòmic i que segurament ell pot aportar molt de cara a la recuperació a l'escenari futur. Llavors,
m'agradaria quedar-me amb aquest missatge optimista que ha intentat transmetre el seu president en l'entrevista, no? Mm-hmm. Sí, el fil d'això que comentes, Núria, és veritat que segurament Josep Maria Curset ha posat en valor això, no? La capacitat de múscul, en el sentit de dir nosaltres continuarem invertint totes les nostres inversions, veurem ara si en prioritzem unes o altres, però aquest és un punt d'esperança, Núria, jo crec, en el conjunt del territori, en el sentit de dir tenim un punt, una peça clau de l'economia, de l'estructura econòmica del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre, que ens permet doncs això, precisament veure que com a mínim hi ha alguna cosa que funcionarà durant aquesta època tan dura que ens espera. Bueno, segurament moltíssimes de les inversions que ara estaven projectades, tant des del nivell de l'Ajuntament fins i tot Estat, Generalitat, s'hauran de reconsiderar. Ara mateix hi ha altres prioritats, però tenim un port i tenim un port que tenia previstes unes inversions, segurament s'haurà de reconsiderar el seu calendari o les seves prioritats, això sens dubte, perquè ara mateix tot està incert, però bueno, ens ha de donar una certa tranquil·litat en aquest sentit i el més important seria que en aquesta taula de recuperació que es va començar a veure la setmana passada, el port ha de ser-ne, evidentment, un actor indiscutible. Sara, com ho veus? Jo potser no estic tan optimista com vosaltres, perquè... O tan optimista com Josep Maria Curset. Em va donar la sensació que ell parlava, i encara la programació i aquestes mateixes obres, com si no... És a dir, l'entorn i el context canviarà moltíssim, la indústria petroquímica canviarà moltíssim. Un descens del 20% de tràfics és un impacte fortíssim pel port. I m'ha donat la sensació que tampoc no hi havia un replanteig. I no dic que potser ara és impossible fer-lo perquè és tot molt aviat i tot està passant tan ràpid, però no hi ha un replanteig a un mitjà llarg termini dels impactes que això té en l'economia mundial. És a dir, les obres dels creuers, els creuers suposen que tenen un impacte mínim en l'activitat econòmica del port, no arriba al 5%. En canvi, el fet de que el petroli estigui baixant de preu, el fet de que la indústria hagi de reconsiderar què fa... Jo penso que el port aquí vull dir que té unes circumstàncies de canvi molt, molt importants i que aquest coixí que ara té no serà el que tindrà de partida molt aviat. Núria? Bueno, evidentment que sempre s'ha parlat, sempre s'ha fet la comparació, el port és el termòmetre de l'economia, no? I és el primer element que detecta que hi ha aquesta baixada de l'activitat, que ens ho posa de manifest, i està clar que hi és i que tindrà un impacte sobre el territori. I per molt que ara estem focalitzant, potser també a nivell d'opinió pública més, què passarà amb els creuers i tal, no hem d'oblidar el que comentaves tu, Sara, no? Que és una part molt, molt, molt petita pel que fa a l'activitat general del port. Petita pel que fa a l'activitat del port, però no pel que fa a l'economia del territori. No oblidem que també és l'any passat parlàvem de que va tenir una facturació de més de 9 milions d'euros, no? L'impacte de l'activitat dels creuers sobre el territori va superar els 9 milions d'euros. Llavors, bueno, està clar que tot això ara mateix està en l'aire per no dir que està la temporada perduda. Aquesta temporada jo penso que el mateix sector ja la dona per bastant perduda i el fet de la logística, potser canviarà el tipus de logística, no? Potser serà una logística més urbana, més tenint en compte encara més el territori, no tant d'una dimensió tan gran. Però sí, i per donar la meva part també optimista, sí que és veritat que almenys que aquesta crisi arriba en un moment en què s'executen aquestes inversions i, per tant, l'impacte no és tan fort com si, ho ha dit el president, acabessin ara les obres i ens trobéssim sense cap creuer o acabés ara les obres del ZAL i ens trobéssim sense empreses que hi inverteixin. Però em refereixo que el port és un mitjancer, no crea el negoci al port, el rep i l'ha de treure. Però el port no pot evitar, si hi ha una crisi forta, doncs també ho notarà i ho notarà fort. Potser el que pot fer és una mica de coixí en aquesta situació tan dura que sembla que vindrà. Només un apunt per acabar amb el tema dels creuers i del turisme, i encara que ens desviem una mica de pròpiament de l'entrevista amb Josep Maria Curset, el que sí que demostra és segurament que si donem pràcticament per finalitzada la temporada de creuers, això també és un exemple claríssim de que el sector turístic tan important a les comarques de Tarragona és el que patirà més segurament la sotragada econòmica d'aquesta pandèmia. Estaríeu d'acord, Sara? Sens dubte, sí, sí. Jo penso que és un sector que, bueno, ja ho està patint, que estava treballant... fa 15 dies estava treballant en un marc de poder obrir per Sant Joan, però tenim una infraestructura turística que hi ha moltes instal·lacions que obrir amb la meitat de la capacitat o obrir
per no poder acollir tots els turistes per la que està preparada, doncs no li surt rentable, no li surt a compte. Per tant, aquest turisme o hotels tan grans que suposa un conjunt de tanta gent junta, doncs, bueno, tenen molt complicat per poder superar aquesta temporada. Uh-huh. Núria, l'aspecte turístic a la ciutat i al conjunt de la demarcació? Sí, sí, no podem negar que, evidentment, cada vegada que estem parlant ara de com serà aquesta tornada a la normalitat, l'aspecte o el sector que es preveu que s'incorporarà més tard doncs serà el turisme, i aquí possiblement en el turisme de proximitat, no? En el dia a dia, potser ja més de cara a finals d'any, doncs hi haurà un petit dinamisme, però no, per ocupar les infraestructures que tenim a nivell de territori, dels hotels que tenim a la costa, i sí, serà el sector doncs, que li costarà molt més tornar-se a posar lloc. Mm-hmm. M'ha semblat també significatiu del que deia el president quan parlàvem d'aquestes obres del moll de les Balears, que és on ha d'anar aquesta terminal de creuers, que també ha dit que, en fi, si el tema dels creuers no acaba funcionant, aquell moll està previst que pugui tenir altres usos. També, Núria, m'imagino que és un indicador, no?, de les previsions amb les que poden treballar, que a més poden anar canviant dia a dia o setmana a setmana, amb les previsions de poder readaptar l'estratègia. Jo li he preguntat, ell no ho ha acabat de dir, li he preguntat per l'estratègia del port, si canviarà arran d'això, de la crisi de creuers d'aquesta temporada. Ella ha donat també xifres positives en relació al 2021. No sé si vosaltres, que heu seguit el tema de la vocació creuerista dels darrers anys del port de Tarragona, si creieu que aquesta estratègia es pot mantenir o, en el fons, acabarà canviant perquè les circumstàncies ens portaran a això. Núria. Bueno, estava clar que portàvem 3 anys de creixements molt significatius i que allò tampoc no era normal. Hi havia d'haver un moment que hi hagués com un punt d'inflexió, i ens ha agafat en aquest moment en què s'estava fent una inversió important de cara a tenir o incrementar la capacitat del Port de Tarragona en quant a activitat de creuers, i enmig d'aquestes inversions ha sigut quan s'ha produït aquesta crisi sanitària que un dels elements doncs, en què està tenint un fort impacte, bueno, ha paralitzat del tot l'activitat creuerística. Llavors, si això tindrà una continuïtat en el futur o no, és que jo, a mi ara mateix em fa molt difícil pensar què passarà aquest any. Està clar que no, el curt termini no, el mitjà, però ara l'any vinent doncs, possiblement tornarem a tenir creuers als mars, i en aquest moment doncs, el Port de Tarragona haurà fet unes inversions i haurà pogut tirar endavant aquest moll de Balears, que, bueno, el que veiem és que és un projecte com a molt versàtil, no? El projecte de creuers del Port de Tarragona és com a molt versàtil. Teníem el moll de Llevant, moll de Balears, després què passava amb la Pineda, i era a X anys vista. Sempre es pot reconsiderar aquest escenari, això està clar. Mm-hmm. Sara? Sí. Sí, bueno, com a mínim hi haurà un moll adequat a poder atendre amb unes condicions molt millors, perquè les instal·lacions que teníem eren bastant precàries i les coses havien anat creixent. Com que havia crescut tant i tan ràpid, s'havien anat adaptant com havien pogut. Jo, clar, si els experts no ho saben, nosaltres tampoc, però potser m'imagino, no creuers, potser no tan grans, no? Creuers d'una altra dimensió, potser un altre tipus de turisme, però són unes instal·lacions que ja són polivalents. De fet, ja es jugava amb l'altre moll de Vilaseca per poder anar adaptant-se. I qui sap, no? Però de tota manera, aquests vaixells enormes venint aquí, que també havia crescut al Port de Tarragona perquè Barcelona ja estava col·lapsat i perquè el negoci dels creuers, la gent buscava altres ports per visitar, penso que també, evidentment, és que canviarà. Uh-huh. Vaig acabant ja aquesta estona de tertúlia i d'anàlisi amb les companyes periodistes. Us pregunto, més enllà de l'entrevista amb el president del Port, vosaltres que també seguiu l'actualitat política del dia a dia a nivell local, a nivell de ciutat, Núria, com veus la gestió que, per exemple, ha fet l'Ajuntament de Tarragona, el govern de la ciutat, en aquestes ja 6 setmanes d'estat d'alarma que hem començat? Li preguntava fa 2 setmanes a altres companys periodistes, l'Octavi Saumell i el Didac Montoliu. A vosaltres, Núria i Sara, què us sembla? Núria, començo per tu. Jo em sembla que s'ha reaccionat bé en aquesta primera part, que és l'intentar promoure mesures per la crisi sanitària, diguem-ne, en el dia a dia actual, i ara falta la segona, que és el tema de la reactivació econòmica, no? Hi ha d'haver un canvi aquí.
jo penso que s'ha passat i s'ha passat amb bona nota, en el sentit de que s'ha demostrat que hi ha hagut un interès per les persones i hi ha la voluntat, almenys s'està expressant, que ningú no es quedi en darrere, però això acaba de començar. Sara. Sí, jo també comparteixo que la reacció en aquestes primeres setmanes ha estat correcta. Vam ser de les primeres ciutats en poder habilitar, per exemple, el pavelló del Serrallo pels sense sostres. Penso que la comunicació ha estat fluida. Hem sigut dels ajuntaments que més ràpidament hem pogut fer rodes de premsa adaptades a les noves situacions, que hem pogut tenir contacte amb consellers i amb l'alcalde mateix. I, clar, ara el gran repte és veure això, no? Com ens anem... Com es va retornar una mica l'activitat i com aquesta activitat, amb quina intensitat es pot anar agafant. Mm-hmm. I sempre pendents de la crisi sanitària, clar. Clar, sí, sí. I veieu algun sector especialment afectat de la ciutat, Sara? A veure, abans hem parlat del sector turístic. Mm-hmm. El sector turístic i el sector cultural penso que és els que patiran, però també els comerços, no? I a partir d'una situació molt delicada de tancament de comerços i, a veure... tornar a obrir això, que la gent pugui sortir, que la gent pugui anar a comprar, que serà complicat. Jo penso que hi haurà empresaris petits i autònoms que es quedaran pel camí, malauradament. Núria, com ho veus? Sí, jo pateixo com ens trobarem la Rambla Nova quan tornem a sortir o recuperar una certa normalitat, no? Si a nivell comercial era una zona en què tots ens preocupava, doncs segurament ara encara serà molt més difícil, no? Un comentari personal per acabar. Com porteu el confinament? Com porteu el teletreball? Això de treballar i estar tancades a casa des de fa dies. Núria. Amb ganes que acabi, diguem-ne, no? Dia a dia, dia a dia, cada dia no intentar pensar més enllà d'aquell moment en concret, però amb moltes ganes que acabi. Sara, com ho portes? Bueno, es fa estrany haver de treballar així parlant amb pantalles i amb telèfon tot el dia quan la nostra feina essencialment és estar sortir i veure les coses, no? I explicar el que passa i les veus des d'aquí i intentem sortir al mínim també per un tema de responsabilitat, però es fa complicat i es fa pesat. Mm-hmm. Noves maneres de fer periodisme, noves maneres de viure en definitiva. Sara Sanz, companya de La Vanguardia, Núria Riu, companya del Diari de Tarragona, gràcies també per compartir aquesta estona del Tribunal de Tarragona, cadascú des de casa seva, elles des de casa seva, Josep Maria Cruset, president del Port, també des de casa seva, i nosaltres, el Toni García com a tècnic i un servidor des d'aquí, des dels estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Així hem fet aquesta nova edició especial del Tribuna Tarragona en ple període de confinament. Gràcies, Sara. Gràcies, Núria. Que vagi molt bé. Fins la propera. Gràcies. Bon dia. Adéu. Gràcies a les companyes periodistes i gràcies també al president del Port, Josep Maria Cruset, que avui ha estat el protagonista d'aquest Tribuna Tarragona. I gràcies també a vosaltres per la vostra audiència. Fins a la propera edició, fins al proper programa. Adéu-siau, que vagi bé.